Benvinguts al debat de comunicatur.info. Ja saben, el portal d'internet que s'encarrega de facilitar informació turística als professionals del turisme. Avui els parlarem d'Ocio Vital. És una empresa, una agència de viatges que es dedica a fer alguna que altra innovació en la promoció turística, en la creació de producte turístic. Manel Colmenero és el seu director i ens acompanya. Senyor Colmenero, benvingut al nostre programa. Gràcies per acompanyar-nos, perquè intentem avui parlar sobre com les agències de viatges o les empreses creadores de producte turístic estan ja començant a canviar una mica, des de fa uns anys, tampoc no és que haguéssim començat ahir, però començar a canviar una mica la creació del producte, és a dir, és crear producte turístic adreçat a aquells que tenen unes determinades necessitats. En el seu cas, podem parlar de gastronomia, d'enogastronomia, per ser més exactes. Expliqui'ns una mica. Bé, nosaltres, quan vam començar, per tant, jo com la meva sòcia, estàvem en una multinacional i una multinacional al final acabes empaquetant els paquets i personalitzant molt poc les necessitats del client. I quan vam marxar vam decidir de fer una investigació de què era el que realment el client necessitava en aquests moments. I ja en el 2004, quan vam començar, la gent parlava d'experiències, però clar, és una cosa, un concepte una miqueta difós, vull dir, què és una experiència, vull dir, en què consisteix. I després van investigant, vam veure que hi havia tres factors que eren importants, vull dir, per construir una experiència, que era bàsicament que hi hagués un entorn agradable, que hi hagués una part d'activitat, vull dir, que la gent es pogués sentir activa, vull dir que no era o sigui, la gent ja no vol fer, no vol contemplar, sinó que vol participar en les experiències d'oci. I tercer, que s'emportés una miqueta de coneixement. I investigant, clar, nosaltres coneixíem el món turístic i volíem d'alguna manera començar a concretar aquestes experiències en productes concrets. I ens vam adonar que la gastronomia ens permetia absolutament tot això. A més era per tots els públics, vull dir que no necessita ser un gran expert en escalada ni coses així. Vull dir que jo crec que tothom té una necessitat de menjar, de beure i d'aprenentatge. I la gastronomia realment, vull dir, com que tenim un nivell tan baix en aquests moments a nivell gastronòmic, malgrat sí que tinguem les grans estrelles Michelins, però el que està clar és que a nivell de tots els públics, a nivell gastronòmic, vull dir, cada cop es cuina menys a casa, cada cop es beu menys vi, cada cop es veu per veure i no per gaudir d'aquest beure. Doncs realment, vull dir, crec que és fàcil en aquests moments de sorprendre els clients amb uns coneixements que vull dir que hem tingut tota la vida entre nosaltres però que possiblement ara hem anat perdent desgraciadament. I vam començar a fer totes aquestes activitats que podeu veure a la nostra pàgina web. Vostès creen productes turístics que donen plaer i que van directament a les emocions i als sentiments. Així és una mica com es defineixen. Exacte, sí senyora. Provocar emocions no deu ser pas fàcil en aquests moments, no? Gens. Gens, però també us diria que és fàcil, relativament fàcil, perquè sí que és cert que les nostres activitats es gaudeixen bastant en grup. Individualment es gaudeixen d'una forma particular, vull dir, perquè evidentment sempre tenim clients que volen visitar bodegues i que volen fer menús de maridatges i demés, però jo crec que les emocions també venen quan les gaudeixes en grup, que són totes les activitats que estan fent, les gincanes, les classes de cuina i demés, realment aconsegueixes crear un clima d'estar a casa, que jo penso que cada cop en gaudim menys tampoc d'estar a casa, i realment moltes vegades nosaltres mateixos ens sorprenem de l'efecte que té, vull dir, el fet de posar-se a cuinar tots plegats, amb una sèrie d'ingredients i poder fer, gaudir d'uns plats senzills que al cap i a la fi pots arribar a casa i cuinar-los tu mateix i de transmetre una part de la nostra cultura gastronòmica a turistes d'aquí i d'allà. També la cultura enològica, una part important dels seus productes. Està clar. Nosaltres sempre busquem coses que tinguin llegendes per explicar. No ens serveix tampoc tenir grans vins si realment a darrere no hi ha una llegenda que explicar als nostres clients. Presentarem els nostres col·laboradors d'avui. Txell Foguet, ella és coordinadora de l'Indicador d'Economia. Benvinguda, Txell. I en Jordi Blanc, responsable de Meta8, una empresa consultoria dedicada al món del turisme i també professor del CET, del Centre d'Estudis Tècnics Turístics. Txell, si et sembla, pots començar tu mateixa. Sí, vostès creen paquets, creen experiències per als seus clients. Llavors, són productes els que vostès venen amb els que estan relacionats, l'enogastronomia, que són de qualitat i que estan al territori amb un gran potencial, però que potser a nivell empresarial o a nivell de vendre-ho com un producte turístic és difícil congeniar-los o poder fer aquests paquets. No sé si podria explicar la seva experiència de com han pogut crear aquests paquets o com han pogut treballar.
Bé, la veritat és que ens ha costat molt de consolidar, com qui diu, una oferta que fos coherent i atractiva per tots els nostres clients i usuaris. Perquè realment el que sí que ens hem trobat és que hi ha molta oferta, però no és que no sigui prou professional, però que els falta estar orientada a el que és el sector turístic. D'alguna manera nosaltres hem col·laborat amb ells, hem intervingut amb ells, els hem ajudat a crear paquets que fossin atractius pels seus clients, col·laborem amb ells, els donem l'oportunitat de contractar els nostres sommeliers per fer les visites a les guies, perquè nosaltres estem treballant molt sobretot amb petits productors, vull dir que són els que d'alguna manera nosaltres creiem que poden aportar un valor afegit a nivell d'aprenentatge i a nivell de llegendes, que penso que és el més important. I és el que ens ha costat més. Vull dir, abans deia que era molt fàcil crear i buscar emocions i sentiments, però sí que és cert que ara és fàcil perquè tenim un equip consolidat, multilingüe, multicultural, vull dir que ens permet adaptar les necessitats de cada client a cada producte que ja tenim seleccionat. Vull dir, ara sí que podem fer sota cavall o rei, d'alguna manera, vull dir, però clar, amb una coherència. Jordi? Sí, a mi m'interessa molt, més enllà de l'experiència específica d'en Manel, que a més la conec i és perfecta i és molt recomanable, el procés com a símptoma. És a dir, ja des de fa molts anys que es va comentant que en el món de la intermediació l'especialització és el camí, la recerca d'aquest tipus d'emocions, etc. Hi ha hagut moltes veus des de fa molt de temps i molt significades que aposten per això. Sense anar més lluny, no fa gaires setmanes el propi president de l'ACAP, de l'Associació Catalana d'Agències de Viatges, es manifestava en aquest sentit. M'interessa més el procés segons el qual un professional d'una multinacional diguéssim, centralitza, focalitza tots els seus esforços en aquest sentit. Experiències similars n'hi ha, és a dir, agències especialitzades en viatges musicals específics, turismúsica, viatges a les terres polars, tierras polares, és a dir, cada vegada en surten més, amb la qual benvinguda sigui, per això la plasmació de que allò que abans eren paraules ara comencen a ser realitats. Però abans tu treballaves en una multinacional, com molt probablement molts d'aquests que acabaran especialitzant-se en targets i nínxols de mercat molt especials, però les multinacionals d'alguna forma tenen els seus propis canals de comunicació, de promoció, d'estar en el mercat. Com es posiciona una empresa petita, específica, concreta, de nínxol determinat, que va a un segment i un target molt concret? Quines eines, com ho feu vosaltres i com creus que s'hauria de fer? Bé, jo penso que l'altre dia em van definir com una persona molt ubíqua, és a dir, que estem a tot arreu i penso que és així. Vull dir, nosaltres realment intentem estar a tot arreu perquè a més creiem que hem d'estar a tot arreu, bàsicament perquè és un sector que està molt dispers, vull dir, molt confús, vull dir, se'ls ha parlat molt de les expectatives, de l'enoturisme, dels grans números que es fan als Estats Units i a més, i nosaltres creiem que poden haver-hi grans números, tot i que nosaltres no aspirem a bellugar molta gent, sinó a crear un turisme sostenible i responsable amb el territori, per evitar que justament la gent marxi dels territoris perquè realment ja no... O sigui, el preu del quilo de raïm no se'ls paga el preu just que ells necessiten. Però per què ho vam fer-ho? Perquè vam veure que teníem un coneixement, una experiència. De fet, nosaltres estem ara col·laborant amb territoris que es volen posicionar en el sector enogastronòmic, creant una cosa que creiem que és novedosa, que és crear un implant receptiu en la destinació, que ens dediquem a fer paquets turístics per donar coherència a tota aquesta promoció enoturística que hi ha. Hem començat amb un territori, Vilanova i la Geltrú, vull dir, són els primers passos i demés, però com això hem estat col·laborant també, hem estat la primera agència receptiva dintre del que és les rutes del vi al Cava. Va ser un xoc davant de les rutes del vino que una agència de Barcelona, amb seu a Barcelona, tot i que jo dic que és una seu virtual perquè la meva sòcia és de Vilanova i la Geltrú, jo soc de Vic, vull dir que és un punt de trobada més que una seu social, però clar, vull dir, això a la gent del territori del Penedès els hi va xocar molt que una agència de Barcelona volgués comercialitzar productes allà. Com això hem estat treballant amb altres projectes, vull dir que clar, els hi xoca molt, vull dir, hem estat treballant amb la Garrotxa també, amb la possibilitat de comercialitzar el seu territori i a més. Vull dir, intentem col·laborar, perquè tenim una filosofia molt col·laborativa, perquè a més pensem que és necessària, estrictament necessària, per crear una oferta no turística com cal. Crec que tenim un territori realment riquíssim, vull dir, i veiem moltes possibilitats de negoci, però clar, cal
d'alguna manera, estructurar-lo i que tota aquesta oferta i aquests recursos turístics que hi ha fora, algú d'alguna manera els posi en valor de cara al client. I per això vull dir, vam portar el coneixement turístic que portem d'estar en una multinacional, adaptar-ho a les noves necessitats del turista i, evidentment, aplicar tots els processos i tota la metodologia que cal perquè d'alguna manera sigui un producte satisfactori.